A l'esquerra cap a la dreta, emmascarant la cua en franja estreta, fins a ser sols una taca completa, fins a amagar-se en immensa hecatombe. Al món dels ossos, llavors el cant batec vibrant llum, brillant, incita els cossos, blanc, sobre vermell. L'aparell de fonació de nou obre una clivella. Fem el discurs del color, perseguim la meravella de fer un cosmos de color que amb la força s'assembli al no a la potència i al to, i al traç net i vella. Volíem ser el director i el front, i l'ella, i l'òptica i la calor, feix de llum, un llençol, els humans som pols d'estrella. Les lletres són l'aigua d'un món que no sol caure. En canonades ben ordenades fan les paraules. Però si veig, en degotets, i en un vessal ben literal hi haurà l'empatx, la vomitada, gens redactada. Plou, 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 plou. I la unitat s'ha concretat en un cervell, en un gran fong d'un difton que canta en un rampell.
Riu. Així. Vell ombliu d'escaireu l'aigua viu. Pou. L'estructura d'un sonet no és només rimar i quadrar, segons és preceptiu. Va més enllà de l'esquelet. Descriu quelcom més complet, com si bategués l'eix viu del balbuceig expressiu, més el fred de la raó, definitiu i rodó, i en ambdós fronts fos esquiu. Caldrà flexibilitat sense excés, sense auripells, i satisfer rigors vells del xassís que ens ve donat. Això en sol, però lligat al mot, com si fos el cant espontàniament brillant, on flueix l'alè la veu i l'orgullós coliseu quan l'estan inaugurant. Poema Vell ompliu, Déu que hi meu, l'aigua viu. Quan plou, cau aigua, i el riu veu caure-hi. Rou quan plau, rou. Neu quan plau, neu. Boira i bau, quan fou, què ho feu? Vell ompliu, Déu que hi meu, l'aigua viu. Si el pou no guanya, cau l'au i el guarda. Prou quan hi ha prou, preu quan hi ha preu. Reu i esclau, si el jou hi és lleu.
ompliu, déus que hi meu l'aigua viu. Plou, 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 plou. No em sento sec. Si el verb que veig amb la cal·ligrafia se'l fica dins i els intestins va fent la seva via. Mira, ai, vaig digerir l'assimilo amb mi. Serà el meu riu, lletra que escriu, el raig del meu pipí. I faig així, així, així. Totes les lletres poden sotmetre's al que es vol dir. No sigui, no hi ha cap límit. Te'n pots sortir. I si dels mots surten gargots, no cal patir. Escriu i esborra. La tinta corre fins a la fi. Aquest full com el recull, per amor o sense tresor. Desfer full dins gàbia d'or, a 10 llibres, ombra cull. Fer quasi buit, sols l'orgull. Diré l'art tot cloent l'ull, dins llibres vull un hort de joc desfà. Íntim cor sense gàbia, ombra, sols vull honest gest, trull, recull, tresor d'or, cull l'orgull mort.
de la fusta, l'estella i el pal, l'encaix i l'untura. Venen els llibres, cairem l'aigua viu. No he vingut per ser vedet. Soc com una ànima intrusa que serveix la vella excusa que us ha donat l'esquelet perquè danseu a plaret unes paraules felices. La vostra bellugadissa els dona un sentit preciós. El poema és profitós si excita refiladisses. Quina joia més immensa és formar part d'aquest joc on peta el geni del lloc gràcies al cor i la pensa de la gent, que surt i llença versos vius a tort i a dret. Quin plaer veure l'indret agitant un dinamisme de cooperació i proïsme. L'acte d'avui ens fabrica un record molt treballat que ens farà comunitat quan aquest codi poètic sigui un mer missatge estètic, senyal de complicitat. Gràcies per haver triat el que he escrit com a coartada. És com si de cop, des d'ara, fos un torderí adoptat. Una veu més del relat de la vida d'aquest poble. És una causa tan noble que crec que fins em va gran. Sou vosaltres l'important perquè heu ultrapassat l'obra. Visca, doncs, la poesia quan ens obre i ens supera. Visca el poble que hi somia i, en el fons, visca Tordera.